que s'ha dut a terme en el centre penitenciari de dones i en absència de la seva educadora, Lorena, que no ha pogut venir, serà un altre cop Julio el que realitzarà la presentació de la comunicació femení singular, les TIC, amb una perspectiva singular de gènere. És un projecte en el que s'ha desenvolupat un ampli ventall d'aplicacions de les TIC, aconseguint dinamitzar també el punt TIC Òmnia del centre penitenciari. Endavant. Bueno, ya os he avisat que estén como estén. Vale. Femení singular. Las TIC en la perspectiva singular de género. Femení singular es una revista del Centro Provincial de Donas de Barras, del ya recorrebut, tiene historia bastante larga. ¿Cuántos años? No reivindico yo, como vale. No es Creative Commons, es. Sí, el nombre es. ¿Qué es? Vintage, ¿no? 91, 92. Vale. Bueno, lo que es interesante es la continuidad que esta, es la revista que ha tenido continuidad al Centro Penitenciario y ha llegado a un punto que, bueno, las dificultades de siempre, ¿no? Por una banda económica, fue una revista de papel, costa dinés, y por otra banda, aportar muchas técnicas y quina millora podía tener. Y a las horas de la educadora va a comenzar a pensar en utilizar la fórmula de magazines que habían comenzado a Cuatro Camins, que después se explicarán. Empezando como situación de partida, ella estaba trabajando molt al puntic Òmnia y bueno, van fer la propuesta y ella ha agafat la idea que está, ¿no? Hem fet formación bella también, una formación una mica sui generis, porque es un centro de molta movilidad, es un centro de preventivas. Aleshores, és molt difícil tenir un grup i és molt difícil que el grup aquest continuï fent coses, cosa que és diferent en centres de compliment. En centres de compliment tenim també mobilitat, però és molt més reduïda. No? En el cas d'ella, bueno, hem fet una formació molt adaptada a aquesta mobilitat, que ha tocat temes de magazine, de narratives digitals i també, posteriorment, en aquest curs d'audiorelats i videorelats. I ja han estat unas 26 internas formadas, lo que pasa es que es yo, el efecto es dilueix bastante, pero posiblemente estiguen en Abrians U, en el módulo de donas, no sabemos, bueno, molta gent en libertad, seguramente, ¿no? Bueno, ¿qué se ha fet? Se ha fet, en primer lloc, narrativas digitales, ella ha trabajado molt el tema de narrativas digitales desde el començament, allá ya han fet una mostra el mes de setembre, ha estat molt interessant el procés i després va començar amb el de magazine, no? Bueno, fer el femení singular, convertir-lo de revista en paper al format digital. Hem fet també una col·laboració interior-exterior amb les alumnes i alumnes d'educació social de l'UB, i després parlarem d'allò també, i molta activitat a través del blog Alfa Digital, que és on tenim penjats els materials i les produccions, i que permet una comunicació. O sigui, el blog és interessant, no només per donar a conèixer, sinó també perquè permet un canal d'entrada de fora a dintre de la presó. No tenim correu electrònic, la possibilitat de correu electrònic o de fòrum, però el comentari del blog permet aquesta comunicació, com es comentarà després segurament en algunes altres experiències. I després, bueno, la idea de la producció d'audiorelats i videorelats que s'han fet, que és molt molt interessant i que veurem algun exemple. No? Bueno, en la mostra de narratives digitals, Donas va presentar 5 narratives digitals, 6 audiorelats i 4 videorelats en la mostra de Sant Jordi Digital que parlaven abans. Hi ha hagut una col·laboració amb l'escola, també és interessant, no? Aquesta transversalitat que, com dèiem abans, els mateixos professionals o els mateixos participants són els que la van generant. Nosaltres suggerim la transversalitat, però cadascú l'adapta a les seves circumstàncies, no? I nosaltres la proposta dintre del Sant Jordi Digital era partir de textos escrits ja per autors, autores, i ens hem trobat en la sorpresa, i per allò diem que és la riquesa, no, del projecte i del que aporteu vosaltres al projecte, és que, bueno, molta gent s'ha llançat amb textos d'autoria pròpia. Allò és, si nosaltres partíem de començament d'allò, no? Són textos d'autoria pròpia, possiblement posaven barreres, no?
al usarlo de una otra manera, se han trovat en la sorpresa de que la gent podia o generava textos que són molt interessants, no? I ara mirarem alguns exemples de... Passem vídeos ara. Bueno, una miqueta del començament de lo que seria... El de Magazine, una edició que acaba de sortir, però en realitat estava feta per al dia 8 de març, per al dia de la dona. I, bueno, això està en el blog, només perquè escolteu com es treballa, no?, una mica. Femení singular. La revista del Centre Penitenciari de Dones de Barcelona. Bienvenidos al número 3 del magazine digital femení singular especial del Día Internacional de la Mujer. A continuación, os presento el sumario de esta revista especial. Dahaira nos presenta el por qué se festeja el Día Internacional de la Mujer y el por qué se enmarcó el 8 de marzo en el calendario. En la sección Mujeres en el Mundo de la Música, Sun Lai nos presenta la vida de dos mujeres que han sido pioneras en este mundo, como Celia Cruz y Lola Flores. Katy nos presenta la dictadura del espejo en Ponte Guapa. En el rincón de Patricia, Fabiola nos habla de la autoestima de la mujer. Bueno, la amiga del sumari, ¿no? Explican lo que fue. Después, lo que es más interesante seguramente es el contingut del... molt especialitzat, monogràfic sobre el 8 de març i, bueno, convidem a que los escolteu. Allò ja són videorelats, no? L'agua i la sed del Sun Lai. El agua y la sed, escrita y leída por Sun Lai Peñalver. Nunca digas de esa agua, no volveré a beber. La pasajera es el agua, quien queda siempre es la sed. No reniegues un camino que acabarás por hacer. Como la sed es eterna, siempre al agua has de volver. Hay veces que hay que reír cuando queremos llorar y tenemos que callar lo que queremos decir. Y heroicamente fingimos, aunque nunca lo logramos, sufrimos por lo que amamos y por no llorar reímos. Bueno, com veieu, utilitzen també, hi ha una part del projecte que és impulsar tot l'ús de productes Creative Commons, no? Aleshores, bueno, la música de Jamendo, etc. No? I aquest altre també és un videorelat de Carol, en aquest cas. Poesía, acusación al amor, leída y escrita por Carol Berroa. Se te acusa de allanamiento de mi corazón, secuestro de mi sonrisa con tu dulzura, robarme el tiempo para estar en mi mente y pensar en ti. Se te declara culpable, tu condena, mi amor para toda la vida, sin derecho a libertad bajo fianza. Thank you.
en colaboración con la escuela. De Joan Salvat Papasseny, llegit per Floris Esquim Molero. Per què has vingut amb florites lilàs i han dit jurjoia amb vagós les roses? Mireu la noia que us guanya l'esclat, vella, pubella i esbruna de rostre. De tant que és jove, enamora el seu pas. Qui no la sap, quan la veu s'enamora. Per què has vingut? Ara torno a estimar. Dirà el teu nom i el cantarà la losa. Bueno, una petita mostra de lo que han fet ella, moltes coses, però perquè veieu també la particularitat, no? Són temes molt... Bueno, la idea era que treballessin sobre textos d'altres, van treballar sobre textos seus, menys l'última, aquesta de Salvat Papasseny. I bueno, lo que és interessant és la gama aquesta que fa, i sobretot les possibilitats, no? La possibilitat de treballar moltes coses, no? Cadascú a la seva disciplina, d'escola o d'educació social, lo que sigui, no? Llengua, etcètera, etcètera. I, bueno, per acabar molt ràpidament, lo que serien les perspectives de futur, lo que se planteja Lorena per treballar durant lo que resta del curs i en endavant, seria la continuïtat del magazine, del de magazine. Hem aconseguit un curs de tractament d'imatge que impartirà la xarxa Òmnia dintre del punt Òmnia per a les internes, i després el que volem fer a partir d'aquest taller és com una productora de videoreceptes, no? De fer les receptes, també és trencar una mica el que seria una inèrcia de presó, no? Bueno, cuinar és cuina sempre, però cuinar d'aquesta manera seria una altra forma, no? I bueno, volem fer la recepta mentre se va preparant, anar gravant i fer, bueno, un vídeo recetari, no? I aquests serien els projectes. I moltes gràcies per l'atenció en nom de Lorena i nostre. Gràcies.